La mitja marató de Granollers no para de créixer amb participants i amb prestigi. Diumenge, a la 23a edició, hi haurà 8.000 corredors, entre ells el campió olímpic de marató. Nosaltres la veritat és que estem orgullosíssims que vingui la Marta, que vingui el Haile, que vingui el Wanjiru, el Baldini, però si no vinguessin els 5.800 corredors, no l'organitzaríem. Sempre hem dit, no és ningú. Si no es cuida el corredor popular, no tindria sentit organitzar la mitja marató. Volem ser, i som, la prova de referència de les mitges maratons a nivell d'Espanya. No hi ha de Catalunya, d'Espanya. El suport de les institucions, dels patrocinadors i sobretot dels voluntaris ho fa possible. És el cas dels voluntaris que coordinen aquests entrenaments, dels 154 participants que s'han inscrit en el programa Fes la Mitja, que en col·laboració amb l'Ajuntament, la mitja marató de Granollers organitza per ajudar els participants a completar la prova i millorar marques. L'aportació dels voluntaris és diversa. En són un exemple aquestes mestresses de casa. Preparen milers d'agulles imperdibles pels dorsals dels corredors. Xifres en milers que també fan falta per calcular altres aspectes de la prova. Al Palau d'Esports aquests dies s'hi emmagatzemen els productes que regalaran els participants. Galetes, begudes isotòniques, carmels, roba, aigua, fruita o material sanitari, com les tiretes antibutllofes, de les quals n'hi ha 7.000 per repartir. També són a punt els trofeus dissenyats per Vicenç Viaplana, els 300 litres de brou que fa l'equip d'en Pep Salsetes o els 70 massatgistes que hi ha a la línia d'arribada. Ahir mateix, els Mossos d'Esquadra i les policies locals de Granollers, les Franqueses i la Garriga ultimaven detalls per facilitar que la mitja marató continuï sent una festa major esportiva d'hivern.